Oh. What's going on? Hola, amics de la mar. Avui farem una cosa diferent. En comptes de travessar un mar, travessarem una península, la península de Kintyre, des de Ardrishaig fins a Crinan, a l'estret de Jura. Per això utilitzarem el canal de Crinan, un petit canal navegable de 9 milles de llarg. Tota la informació es troba a la pàgina web que us deixo a la descripció, inclosos els preus. Nosaltres triem l'opció de 4 nits, que és la mínima que podem triar, ja que només volem passar. El preu és de 15 lliures amb 80 per metre i ho calculen al centímetre. Com que fem 11 metres amb 38, el preu puja a 179 lliures amb 80 penics. No és barat. A la pàgina web us podeu descarregar la guia de l'Skipper, on trobareu tota la informació necessària per creuar el canal, des dels llocs d'interès a la legislació i les normes d'ús, així com el funcionament de les recloses i uns mapes amb els serveis i tots els números de telèfon i els canals de ràdio per contactar. Bueno, comença l'aventura, ja estem al canal, aquí ve un altre. What's going on? Try to go forward and it goes backwards. O sigui, aquesta gent ha pagat per dos ajudants, ¿vale? Però clar, com que compartim el lloc, doncs aquests ajudants ens ajudaran a nosaltres també. Just in case. Hem arribat a dalt. I ara el Ryan ajudarà a la nena que és la lockkeeper. Tenim dos lockkeepers i dos ajudants. Ara obren la porta, el gate, i anem cap al següent. Yeah. Let's go. I'll get your stuff. Huh? Yeah. Thank you. Thank you, perfect. That's it. Thank you. Huh? Where we were the last time. Yeah. Because we find electricity there. Yeah, that hotel looks like it's closed. At least that one.
Okay, ready to jump, boys? No, just jump and go. Are those closed to them? Oh, it's close? Okay, yes, tie up here then. Somebody jump? Ryan, Okay. Ryan, here. No, just make it fast, like put it round. Oh, yeah. Faster. Okay. The boat in. That means it's going to open now, shall we? Yeah? There's a boat in coming out. Okay. We'll wait for him anyway. That's our friend. That's our friends over there. What? Ones that didn't give us the tour of their boat. Oh, so they go in there? Yeah, they're going that way. Oh, for God's sake. So, Man, you wanna go see? Yeah. okay, you will have to open back when they finish. Mireu aquest trasto com va. Amb el motor aquest. La mare que els va parir. Només a Escòcia, Jo crec que això a casa no passaria la inspecció anual. Ahir vam pensar que avui podríem fer el canal sencer, sortir a l'altra banda i arribar a Oban. No serà possible. Cal esperar que el vaixell del davant puixi i ells han d'esperar que els que venen de cara baixin. I veig que hi ha vaixells a la següent reclosa, i a la següent, i a la següent. Estem en temporada alta i sembla que el canal està saturat. Els empleats del canal i els ajudants s'esforcen a manejar la situació tan bé com sigui possible i fan una feina excel·lent. No és fàcil mantenir els nivells d'aigua adequats a l'hora que deixar passar tants vaixells. Però tothom està de bon humor. Estem de vacances i això en forma part. A la nostra banda, res no es mourà fins que aquests dos vaixells baixin un nivell. Llavors, Àguila, el vaixell davant del nostre, pujarà a aquest nivell. Les recloses s'obriran i els vaixells canviaran de lloc. Aleshores, aquests dos vaixells baixaran al nostre nivell i nosaltres pujarem. I, per acabar-ho d'adobar, les dimensions d'Àguila no permeten que puguem compartir la reclosa amb ell. És massa gran, per la qual cosa perdem un viatge de pujada cada cop. I, més o menys, aquest és el resum del dia. Aquest noi ros, que ara cercarà la bicicleta, sembla que és el responsable d'aquesta zona. Va treballar sense descans, suant la cansalada. Des d'aquí, li agraeixo la paciència i la simpatia que ens va demostrar. Behind you, Chavi, big trees. Are following me? Behind me. No, photos. Ah. Video.
I saw you like tell me be careful. Your selfie face is that wall cool? I know, yeah, it's because it's like, bro, it's because it's like cassette. Mama says, You did that with Mama says, be careful, Chavi. Trees behind you. I said to take the trees. Follow with me. Rio Barbo? Rio Barbo? It's rhubarb. Eh? Rio Barbo? Rio Barbo? Why do you like? Was that the boat? I don't know. The plant? Oh, the plan is Rio Barbo. So, ja han fet l'últim lloc i anem a passar la nit aquí a Crinan. Ready? Fino. L'últim lloc. So, m'ha dit que aparem allà davant del bar o del cafè, el restaurant. Ok, port side. North side, okay. Where's the boys? I don't know. Podeu imaginar un lloc millor per parar? What? Springs. What do you say? Nearly pissed myself. Had to go to the toilet. Jordi. You on a boat? Yeah. Just sort that line out for me. Is this the spring? No, no, wait. It's here. Yeah. Okay. I'll show you what I can do. Yeah. Was it true? That's it. Yeah. There you go. There you go.
Another one? Another spring line. Where? Which locker? Right there. This one? Yes. Corner one? Yeah, that one. No power here or there. Oh, Pole position. maybe. Oh yeah, power. Yeah, maybe. Here, do you see the Land Rover there? Same thing there. See the mine? Here, look up there. There, top side. Here. Have a look at this. It's really cool, like farming. Hello. How are you? Hello. Hello. Oh, be careful. Just in the white ones. Push it back and tighten the springs up. We'll be alright. That's it. Yeah. You couldn't have parked in a better spot. I know. Told you. Amics, quina sort que no hem pogut sortir del canal avui. Ara mateix estaríem lluitant contra una marea en contra per arribar probablement a les fosques, tard i cansats, a un lloc desconegut. Però no, el destí ha fet que ens quedéssim aquí, a lo que és probablement el millor lloc del canal. Coneixent nous amics i explorant. Gràcies, canal de Crinan. Gràcies, Bookkeeper i tot el personal. I sobretot, gràcies a vosaltres per seguir-nos. Sisplau, feu like i subscriviu-vos al canal i acompanyeu-nos amb el nostre petit velé, Marisa. Que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.